presentar els menjars que mengem a Halloween. Una tradició era que... menjars típics de Halloween. A la nit del terror o dels morts, la gent s'ajunta a les cases a celebrar i sopar. També es fan begudes que són còctels, que semblen sang, o espumosos que semblen fum. Una tradició era que si una noia menjava una poma i davant d'un mirall mentre pentinava, veuria el seu futur marit. Postres: pastís de carbassa, termes de xocolata, ponche místic, caramel de menta, galetes de poma de caramel, galetes de Halloween, tortitas i jack-o'-lanterns, galetes de Halloween i ous endimoniats. La carbassa és el més típic de Halloween. No es menja gaire com més es menja La carbassa és per decorar tradició, ulls i boca i posar